No? Ara? Podeu comprendre que parlar després de tot el que ha dit ell ja... Està tot dit, Està tot dit. En tot cas, el plaer de conèixer en Jordi ha estat fantàstic. Jo vaig sentir de la seva actitud i del seu posicionament sense dependre de res ni ningú, cosa que també li agraeixo aquí públicament. També dic que el 2018 sembla ser que em van enganyar, em van fer una connexió, m'han dit que has de connectar amb una cosa que és una ullada que fan a Catalunya Nord i no sé què vaig dir ni en quina pantalla vaig aparèixer, però evidentment si hagués sapigut què era això l'ullada hagués parlat d'una altra manera. No entenia gaire bé què és on em connectava, on em feien connectar-me. L'Hervé, que se'n recorda, diu que era a Pula Ternera, a Pula, doncs fantàstic. En tot cas, no sé si l'ullada del 18 va ser millor que la del 22, però avui ha sigut extraordinària, exquisita i agraeixo moltes gràcies per aquesta vegada no haver d'estar en una pantalla i poder haver compartit aquesta estona de conversa amb tots vosaltres. Políticament, estratègicament i amb ganes del que volem fer, no milloraré ni una coma, ni un punt, ni una majúscula ni una minúscula del que hagi dit en Jordi. Per tant, no ens repetirem com la Dioli. Sí només dir-vos que, i ho sabeu perfectament, que cada cop estic més sovint aquí tot el que puc és perquè no estic a l'exili aquí, estic refugiat. Estic refugiat d'una monarquia, d'un regne espanyol, però no estic a l'exili com si que em sentia a Brussel·les, aquí em sento a casa, em sento a Catalunya, i la xarxa d'amistats i la xarxa de complicitats en el meu petit món de la cultura i de la llengua és el que m'uneix a tots vosaltres. Per tant, procuro ser un més, col·laborar com un més, aportar, si puc aportar alguna cosa, si m'equivoco amb alguna cosa també ho rectificarem, i integrar-me aquí amb tots vosaltres tant com puc, perquè és veritat que la família sap que estic a casa i no hi ha cap més problema, doncs això ja ho he dit tot, diguem-ne, no? Em sento a casa, no em sento exiliat i amb això estic dient tota la gratitud i agraïment i gràcies que tu manifestaves de la teva manera, Jordi. Encara aquest dissabte vinent farem a Canet la nova assemblea de representants on escollirem la nova presidència del govern del Consell per la República. Això que passarà dissabte vinent, més tot el que s'ha fet abans fins ara, evidentment, no hagués estat possible si aquí no hi hagués un tros de Catalunya que fos molt més lliure que la Catalunya del Sud. Ja sabem que hi ha coses de la República i de l'estat dels francesos que no ens agraden aquí, però almenys tenim aquest reducte de llibertat de poder-nos trobar tots i treballar i fer tot allò que no podríem fer a l'altre costat de les Alberes. Per tant, seguim dient gràcies, més afinada o més desafinadament, depèn del to que ens dona en mig lloc. Procurem entonar la cosa ben entonada i cantar forts, però les ganes de seguir treballant, les ganes de seguir tirant endavant, les ganes de fer tots els països catalans, Jordi, les tenim cada dia, cada nit i cada cop més. Les delegacions del Consell aquí a Catalunya Nord, a les Balears i també properament al País Valencià són una demostració clara i concreta que hi ha gent que vol aquesta pàtria tota completa, com deien alguns poetes. Ens costarà més, ens costarà menys, no sé quan farem l'ullada al Vallès. Dubto molt que el Vallès Oriental sàpiguen fer aquestes ullades, poso en dubte, però si arriba l'oportunitat perquè demostri que la saben fer bé, ja ho veurem. Alguna altra cosa haurem guanyat perquè puguis demostrar-ho, Jordi. De moment ho deixo molt interrogant, però sempre amb l'optimisme que som de veure aquesta ampolla molt plena i esperar que ben aviat ens puguem retrobar lliurement a tot arreu. Moltes gràcies a tots i fins aviat.